Jugar al Campionat d'Espanya juvenil d'hoquei patins com a anfitrió seria la cirereta del pastís amb molts anys de treball. La competició tindrà lloc a Vila-seca del 17 al 19 de maig. Abans, però, el conjunt vilassecà s'hi haurà de classificar. Ho buscarà fer al Campionat de Catalunya que es juga a Vic des d'aquest divendres. A la capital usonenca s'hi enfrontaran els 8 millors equips catalans de la categoria i 2 aconseguiran el bitllet per l'estatal. El conjunt d'Arnau Moragues hi va sense ser un dels favorits, però també sense pressió. Nosaltres som optimistes. Una vegada vas a uns campionats on arriben els 8 millors, tens ganes de quedar els 2 primers, no? I opcions penso que n'hi ha. Sempre depèn molt amb qui si passes al grup, amb qui et creues després, amb els de l'altre grup. Però opcions n'hi ha, som realistes, nosaltres pensem que anem a un campionat amb opcions com a mínim d'intentar estar a les semis i després a un partit pot passar de tot. A la fase de grups, el Vila-seca es trobarà amb l'Igualada i el Voltregà A i B. Divendres a 3:15 del matí jugarà contra els de la capital de l'Anoia. El mateix dia, a 5:45 de la tarda, ho farà davant el Voltregà. Els vilassecans tancaran la primera fase diumenge a 2:15 del matí davant el segon equip usonenc. És un grup que pot passar qualsevol cosa, tots són bons equips i al final jo penso que també estigui a nivell emocional més preparat o que arribi amb més convenciment també s'ho emportarà i nosaltres anem amb aquesta intenció. Tot i no tenir el primer equip entre els millors, el planter del Vila-seca ja fa anys que s'ha fet un nom entre els grans de l'hoquei català. El juvenil ja sap el que és competir i guanyar equips com Caldes o Barça. I crec que això també ens fa arribar forts al campionat, de venir de jugar amb equips bons, deixar-ne algun que ens pensàvem tothom que hi seria, així que això també ens ha fet que arribem a campionats amb aquesta solidesa i convenciment de poder disputar-los. Fins al 5 de maig, els salabins del club també disputaran les finals del campionat català a Folgueroles.